un camperol de l'edat mitjana, i també la majoria dels nobles no sabien ni llegir ni escriure. No podien al cine, ni veure la televisió, i encara menys buscar vídeos al YouTube. Però quan entrava a una església, s'endinsava en un espectacle visual ple d'històries i personatges religiosos. Poseu-vos còmodes, que comença la pel·lícula del romànic! El gran protagonista era el Pantocràtor, el totpoderós, l'omnipotent. La seva mà dreta alçada simbolitzava benedicció, i les lletres alfa i omega, primera i última de l'abecedari grec, el convertien en principi i fi de totes les coses. La mandorla mística que l'envoltava evocava el cel, per això era de color blau. El marró s'utilitzava per la terra, el verd per l'aigua i el vermell pel foc. Aquesta era la paleta de color romànica. El nostre camperol no sabia ni sumar ni restar, però per ell els números tenien molt significat. El 3, la Santíssima Trinitat. El 4, la Terra, amb els seus 4 extrems. La posició també era important. A llevant es situaven les imatges positives. A ponent, les negatives. Tot al seu lloc. Dins l'església, la fauna també era d'allò més diversa, com un bestiari. L'ocell simbolitzava l'ànima, que vola cap al cel. El lleó i l'àguila eren valors de noblesa i fortalesa. Però també hi havia animals mal vistos, el mico, la serp, el porc, el conill o el drac, que s'associaven a conductes impures. I per impures, les escultures i imatges eròtiques que advertien contra els pecats de la carn. Vaja, que l'església era una pantalla gegant on s'explicava l'eterna història del cel i l'infern, del pecat i la salvació. Perquè, com deia Sant Gregori, la pintura és l'escriptura dels ignorants.